Molt bona nit a tothom i benvinguts a aquest programa L'Esport Especial per parlar de tot el que hem viscut aquests 48 hores de fa 30 anys també, perquè evidentment avui reviurem aquests 48 hores que hem viscut. Avui volem parlar de la Copa d'Europa que la penya va guanyar fa 30 anys a Tel Aviv. Els herois del 94 han rebut nombrosos homenatges els darrers dies tant al Palau Olímpic com a la plaça de Vila. Avui en parlarem amb un dels protagonistes, Rafa Jofresa. Aquella gesta no es va aconseguir només a la pista. Un conjunt de gent hi va col·laborar, des de la directiva, l'staff tècnic i molta altra gent anònima que hi va posar el seu gra de sorra perquè un èxit com aquest fos possible. En parlarem avui amb el president de llavors d'aquella penya, Lluís Conesa. I què més gaudir seguiment aquella Copa d'Europa va ser l'afició verdinera. És qui més va seguir aquell èxit. Pocs van poder ser a Tel Aviv, però des de Badalona la gent va vibrar de valent i després milers de persones es van llançar al carrer. Ho recordarem amb una de les aficionades que sí que hi va poder ser, la exdirectora del Canal 51, actual televisió de Badalona, Esther Marquès. I ha estat un cap de setmana, com dèiem, amb moltes emocions. Un dels que l'ha viscut més és el Rafa Jofresa, que li agraïm que estigui aquí. Rafa, molt bona nit. Bona nit. Exprimint-te al màxim, però crec que val la pena. És cada 5 anys. Sí, sí, és així, sí. Així està molt bé. Ha sigut un cap de setmana molt emotiu, molt intens, i la veritat és que ens hem quasi emborratxat de penya, de sentiments, de records, i ha sigut molt maco. Rafa, anirem per parts. Abans d'anar a la plaça de Vila, anirem ahir, on veu rebre l'homenatge dels aficionats. Abans del partit, cues, i després en el partit, l'homenatge amb l'afició. Com ho vas viure, Rafa? Bé, doncs el que et deia, no?, que hem tingut molt contacte, ha sigut tots uns actes en els que hem tingut molt contacte amb els aficionats, amb la ciutadania de Badalona, amb els fans i tal, i ha fet que estiguéssim molt a prop, tot molt proper. La gent s'ha mostrat molt agraïda per el que vam fer, per contribuir en aquesta part de la història de la penya. Nosaltres ja vam adaptar el que havien fet altres, després altres ho han continuat, però la gent, la veritat és que ha estat molt agraïda, ha estat molt proper a nosaltres, ha sigut uns actes molt macos i que han fet que ens sentíssim molt bé. Rafa, tu ja estaves acostumat a jugar davant de 10.000 persones, però no sé, feia molt temps, molts anys que no et feien des del teu homenatge, que no t'ovacionaven 9.000 persones. Sí, feia temps. Sí, sí, ja et dic que molt content dels actes que ha organitzat el club, de poder reviure tot això una miqueta, perquè realment el fet d'haver-ho reviscut una altra vegada dona la magnitud del que va ser en aquell moment, que va ser una cosa fortíssima i que encara avui es recordi poder estar aquí amb la meitat d'un partit del primer equip, li dona una miqueta més de solemnitat. Emoció de molta gent que tampoc no hi és, malauradament, no? Hi va haver moltes familiars. Sí, sí, molta gent que ja no hi és i que des d'aquí els enviem un petó allà on siguin, però realment tots vam contribuir, des dels aficionats, la directiva, els jugadors, tot l'estaf tècnic, etcètera, que passés no només la Copa Europa, sinó tots aquells meravellosos anys que vam viure. Qui no hi va ser era Corny Thompson, tampoc no hi era Seu Cobradovich, tampoc no hi era Josep Maria Izquierdo, faltava Alfons Albert, faltava el Dani Pérez, però ens van dir aquestes coses. La penya no només som aquests que han guanyat aquest títol d'Europa, encara que molt important, sinó que té una història formidable darrere nostra, i també la gent de la penya que sent orgullosa de ser-ho, que és una opció d'escollir a vegades difícil, saps? Ser de la penya és patir. Hola, Barcelona. No puedo volver por el aniversario del Campeonato de Europa. Espero volver en el futuro. Un brazo grande a mis compañeros. Mi corazón siempre está contigo. Señores de Badalona, saludos desde Belgrado. Moltes felicitats al primer club català campió de l'Eurolliga. I què? Visca la penya i visca Badalona. I visca la penya i visca Badalona. Besos a todos. Petons i abraçades. Rafa, quins tios, eh? Que divertits. Sí, sí. Mira, la veritat és que continuen sent, però haig de dir que
en la formació d'aquell equip, que van passar més jugadors i tal, no? I més entrenadors, però realment es va anar construint algo molt sòlid, molt homogeni, i tothom que s'anava incorporant a l'equip, siguin jugadors o siguin entrenadors, com el Celco en aquest cas, diguéssim que ho van tenir molt més fàcil per treure tots els fruits possible, tot el màxim rendiment possible, perquè ja estàvem molt junts, no? Diguéssim, i sempre vam aconseguir tenir un ambient molt bo entre els jugadors i els entrenadors, no? I en aquest cas, doncs amb l'Izquierda i amb el Celco, doncs en el seu moment l'havia el bon rotllo i bueno, òbviament el continua ben ara. El dia abans, dissabte, no sé si feia molt temps que sorties al balcó de casa teva, Rafa, però va sortir un altre cop al balcó de la plaça de Vila, molta gent una altra vegada, i sobretot molta gent que no havien nascut, Rafa. Sí, la veritat és que va ser sorprenent, no? Quan la setmana abans ens van dir que el que es faria, que hi hauria una recepció a l'Ajuntament, que després hi hauria un escenari, que es faria uns actes en un escenari. Bueno, jo la veritat és que pensava que bueno, hi haurien quatre persones, no? Ja han passat molts anys, ja som vells, diguéssim, i tal. La sorpresa va ser que estava tota la plaça plena una altra vegada i la gent tenia moltes ganes de reviure i de compartir, doncs, bueno, sentiments que havien tingut 30 anys abans. És veritat que hi havia molta gent que no havia ni nascut i que no estava ni en projecte, però això també dona una miqueta la grandesa del club, no? De la renovació de tots els aficionats i de la vinculació que tenen amb un club tan especial com la Penya. Qui sí que havia nascut i qui va anar-ho a celebrar aquell dia, tenia només 5 anys, era Pau Ribas, que deia això, l'actual capità de la Penya. Algun, el Rafa, l'Ivan, tenen encara bon físic, eh? Però sí, clar, evident, el temps passa. És maco poder celebrar aquestes coses, de quan érem els millors d'Europa, a veure si algun dia podem tornar a ser. Busqueu la foto de Pau Ribas davant a les espatlles del seu pare anant a celebrar amb la bandera, que es va fer icònica. Rafa, tens a la butxaca Pau Ribas, sí, sí, eh? Sí. Tu i l'Ivan. Ho estava escoltant Jordi Villacampa i no va dir el seu nom, eh? Li havia enviat un pernil primer. Un pernil. Sí, sí. Com els has vist a tots? Perquè Dani García viu allà al León, gent que ha vingut des de fora, no va poder venir Mike Smith, que està fent, traient-se l'últim títol per ser policia a Washington. Per tant, com els has vist a tots? Bé, molt bé, molt bé, molt bé. Jo la veritat és que no els veig vells, els veig com sempre. I amb alguns ens veiem més, òbviament amb el meu germà ens veiem quasi totes les setmanes i amb el Jordi alguns ens veiem més, altres no, feia temps que no ens veiem, però la veritat és que molt bé, molt contents de retrobar-nos una altra vegada i de, bueno, anar compartint la nostra vida, el que hem anat fent els últims anys, tot això molt bé. I vam poder reviure-ho en aquest reportatge que vam poder veure aquí a Badalona i que recuperarem. El Rafa i el Jordi no van tocar cistella en el primer tir, eh? Per tant, Rafa, esteu en forma, però heu perdut una miqueta de contacte, eh, amb la pilota. Bueno, normal, normal. L'única cosa que volíem tancar és que hi va haver un sopar, no volem que ens expliquis què va passar, però encara sou joves o no es va allargar gaire? Som joves d'esperit, sempre. No me'n recordo si es va allargar o no, no vaig mirar l'hora. Nosaltres estem fora del temps. Rafa, estem molt contents que ens hagis acompanyat i t'agraïm moltíssim. Et felicitem, evidentment, per la part que et toca, per fer penya, que això és el més important. Sí, moltes gràcies i estic d'acord amb tu, no? Totes les coses que puguem contribuir a que la penya sigui més gran, que hi hagi més identificació entre els aficionats i els jugadors i els jugadors i tot això fa que el club continuï sent gran i continuï transmetent els valors que hem tingut sempre. Tots aquests valors que els va mantenir, qui veurem ara? A la directiva de llavors, amb el seu president, amb el Lluís Conesa. Hem reviscut amb el Rafa Jofresa tots els homenatges que van rebre aquest cap de setmana i volíem reviure també com va ser llavors aquella directiva que va fer possible el somni. I, evidentment, només podíem tenir el president del Joventut en aquell moment, des del 82 al 95, el Lluís Conesa. Lluís, bona nit. Bona nit. I moltes gràcies d'estar aquí amb nosaltres, perquè, Lluís, m'agradaria que la gent, tothom se'n recorda dels jugadors, tothom se'n recorda d'aquells jugadors que van tocar el cel, però la feina que va haver-hi al darrere era molt gran. D'una colla d'amics, podríem dir, no? Sí, el que passa és que s'ha de reconèixer que els jugadors eren realment els que van aconseguir guanyar aquella final. Realment nosaltres vam fer una feina des del principi
sabien que era molt dura i difícil, perquè vam començar pràcticament amb un equip molt, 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 molt minsa. Pràcticament no teníem jugadors, jugadors molt grans, hi havia un Gonzalo Sajibela amb 30 i pico d'anys, hi havia gent que teníem de canviar, però va, per canviar tampoc teníem diners per fer-ho. Quina era l'única manera de fer-ho? Doncs era fent pedrera i fent gent de la casa. Llavors vam començar amb paciència fent això i fent aquest treball, a poc es va aconseguir formar un equip molt adequat, portant gent, inclús el president actual avui en dia va vindre de fora, de Bilbao, però es va fer també a casa, la pedrera nostra, i eren jugadors que tots més o menys havien mamat penya. I això per nosaltres va ser fonamental per crear un conjunt molt important, de manera que el futur fos més esplendorós que el que havia sigut fins aquells moments. Així ens ho vam considerar. Lluís, a més, parlava abans d'entrar, jo crec que és una anècdota boníssima, hi havia un restaurant a la Conreria, que es deia el Cau, que el coneixia tothom, i en allà l'any 82, igual que l'equip va anar creixent als anys 80 fins a aconseguir el títol, també aquella directiva, no? La directiva d'aquella Copa d'Europa va començar el 82 en un sopar al Cau. Explica'ns la història. Bueno, sí, podríem dir que sí, podríem dir que sí. Una colla de gent de la penya, coneguts, amics, doncs van pensar que era convenient doncs, fer una troballa per veure si hi havia alguna forma humana de poder fer alguna... No oposició, perquè no hi havia oposició en aquella època, simplement un canvi de cicle del joventut que se'ns semblava que s'havia acabat i que s'havia començat un de nou. I, bueno, hi vam anar a fer un sopar, però molta gent, no solament els que vam sortir de juntes, sinó més gent que també estimava la penya. I de tots els que havíem anat allà, doncs va ser una cosa d'aquelles que dius, hòstia, però si no havíem vingut a res d'això, havíem vingut a parlar de què podia o no es podia fer. I de cop i volta doncs, ens vam trobar ficats en una qüestió de dir, bueno, doncs, escolta'm, potser sí que ho hem de fer-ho. Potser sí que anem a fer, anar a presentar la nostra candidatura, intentem a veure si som capaços d'entrar i intentar millorar, perquè sempre tot és intentar. Després es logra o no es logra, però si no ho intentes no ho logres mai. I a partir d'aquell dia, com tu has dit molt bé, vam considerar que era oportú fer-ho, vam fer una junta de companys d'aquella època i de llavors fins ara doncs ja saps el que va. Aquelles coses que passen a vegades, que vas amb un sopar i et complica la nit, sí. Doncs a tu se't va complicar la vida, sí, perquè sí. Vas estar 13 anys com a president, evidentment guardant uns grans records, però també m'agradaria per tota la gent jove d'avui en dia, els clubs hi han presidents executius i segurament ha de ser així. Quan cobrava Lluís Conesa i aquells directius en aquella època? Molt bona pregunta. Zero pessetes. Com és natural, nosaltres ho fèiem tot per amor i estimo el joventut i els nostres colors i el nostre equip. No solament ho cobram, sinó que si era necessari algun dia fer alguna aportació de les nostres butxaques, es feia. Més aviat això que no l'altre. L'altre, absolutament, mai vam cobrar una sola pesseta i realment jo, si hagués, no sé, però jo penso que si hagués sigut de cobrar, no hi hagués sigut, perquè això també hagués tingut que fer una dedicació molt més àmplia de la que vaig tindre en el seu moment i avui en dia jo veig que els presidents que actualment estan amb els equips que cobren, evidentment s'han dedicat les 24 hores del dia, pràcticament, perquè és que si no, no hi ha forma humana tirant davant un club. Nosaltres érem d'una altra manera i mai vam cobrar una pesseta. De tota forma, fer les coses molt ben fetes perquè d'aquell equip del planter resulta que després et van agafar relleu Jordi Villacampa, després també el Juan Morales, pel mig va haver-hi el Genís Llamas també, sí. Que tampoc no cobrava. No. També va haver-hi era vicepresident també amb la nostra junta. Tot ha canviat molt, no? Sí. També, però el que no s'ha de perdre és el sentiment, segurament. Exacte. No? És que és això, vull dir, nosaltres tenim molt clar que la feina que fèiem la fèiem perquè ens venia de gust i la volíem fer i ens agradava i teníem una il·lusió enorme de col·locar el nostre equip el més alt possible dintre del món del bàsquet, començant per Catalunya, seguint per Espanya i acabant amb Europa com vam lograr. Inclús ens vam enfrontar, perdó, en els Angeles Lakers a París i vam fer un paper, bueno, que jo crec que aquell dia no vam guanyar perquè, no sé, perquè Carlito Ruff no va entrar l'última pilota, però que teníem d'haver guanyat nosaltres també. Vol dir, això era impensable quan vam entrar que es podia lograr. Llavors, la satisfacció de veure que aquests companys, amics i jugadors, tots plegats allà fent pinya per aconseguir arribar a aquestes fites que es van lograr, per mi va ser un somni que no oblida mai a la vida. Lluís, no volíem tocar la fibra, però veiem que t'estàs emocionant perquè, clar, són records molt vius i més que t'ha tocat aquest cap de setmana reviure-ho, amb un entrenador com el Zelko, que era un entrenador molt bo, però també era serbi, també tenia les seves coses, però podríem dir que eren com fills teus tots els jugadors, més de 7 de la casa. Jo me'ls estimava molt, la veritat, sí, me'ls estimava i me'ls estimo, eh? Vull dir, jo no he tingut mai cap problema en cap d'ells, i és més, si jo puc, i alguna vegada si tenen alguna cosa, jo els puc ajudar, els ajudaré, perquè és que es va crear un vincle especial.
Això no vol dir que, escolta'm, com es diu allò, vino para todos o carta oberta, sí. No. Simplement és que nosaltres estàvem en el lloc que ells volien que estiguéssim. No ens ficàvem amb les seves coses, sobretot esportives, perquè realment són ells els que surten al camp i els que lluiten i els que es maten a treballar per guanyar el partit i tot això. Però nosaltres vam posar totes les bases perquè se sentissin a gust. I, a més, després, inclús, del joc o d'acabar la feina, com dius vulgarment, doncs hi havia una certa amistat amb molts dels jugadors que ens veien més del que normalment es veuen directiva i jugadors. I a mi allò em va agradar molt i em segueix agradant. És la forma que jo veia de fer i de portar una entitat com era la penya en aquella època. Avui en dia no sé si això és possible, no ho sé, però en aquella època nostra jo no ho hagués canviat ni ho canviaria mai tal com ara. Ja per acabar, Lluís, has viscut 48 hores d'injecció d'emocions absolutes, no? Digue'ns, confessa'ns, què és el que més t'ha vingut al cap d'aquella època? Pues, no sé si és en el moment en què aixeques la copa, en el moment en què estàs a Tel Aviv, o no, els anys previs, o tot no, el que vas saber no, de viure. No. És una sèrie total. Començo a pensar al principi lo difícil i dur que va ser entrar allà dintre, i el primer que em van dir, més de dir-me, hola, molt benvingut, que se'm presentessin les dones de dos jugadors i diguessin, oiga, mis maridos no cobran hace mucho tiempo, ¿cuándo voy a cobrar? Bueno, des del començament, aquella angoixa, al final, obtenir la Copa d'Europa, han passat una sèrie de coses, però totes bones, perquè allò també et va obligar a dir, bueno, anem a treballar fort i dur, perquè això està malament i ho hem d'aconseguir aixecar, sigui com sigui. A partir d'aquí, vinga a treballar. I com vam guanyar les Copes de Catalunya, vam guanyar 5 o 6, no me'n recordo quantes vam guanyar, la Copa Cora, ja era una cosa, no es diu mai, però vam perdre també una recopa. Sí, sí, a Grenoble. Vull dir que vam estar també a punt de guanyar una recopa, i no tenim dues copes d'Europa perquè, mira, perquè el senyor Sant Jordi Vigues se li va il·luminar el cel en aquell moment. Però realment la feina estava feta i la gent es considerava, inclús allà, a la final, per les paraules... A Tel Aviv, sí, sí. Doncs ens acudirà favorits, tots. Però, noi, a vegades les coses no són com sempre tenen de ser. És favorit, però a vegades no surten bé i no guanyes. En canvi, quan vam anar a Tel Aviv, la gent pensava, hòsties, aquí no farem res, perquè no, aquí hi ha uns equips... Bueno, doncs mira, a quarts de final vam eliminar el Real Madrid. I ben eliminat. A semifinals, el Barcelona. O sigui, que no és allò, no, és que vam tindre una xiripa, no, sort no, perquè vam eliminar grans equips europeus i per arribar a la final. I la final, bueno, no n'hem de parlar més perquè tothom ja sap com va anar. Per tant, orgullosíssim de tota l'etapa i molt content, i que continuï el Joventut i la Penya molts anys endavant. Lluís, molt orgullosos que hagis vingut aquí. Un luxe tenir un històric com tu en aquí el programa. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Nosaltres fem aquesta aturada i ens anem amb una aficionada. I després de parlar de l'equip amb el Rafa Jofresa i parlar d'aquella directiva amb el seu president, amb el Lluís Conesa, volíem parlar dels aficionats que van ser determinants. I ho farem amb una aficionada, sòcia i en aquell moment directora del Canal 51, l'actual Televisió de Badalona, l'Ester Marquès. Ester, molt bona nit i gràcies per estar aquí amb nosaltres. Gràcies per haver-me convidat. Revivint, i déu-n'hi-do com han de ser aquests dies per la sort que vas tenir d'estar allà. Quants éreu? Doncs érem molt poquets, comparat amb els milers que omplien tot el pavelló. Érem uns 150 o 160, comptant ja tot entre els jugadors, la directiva, els familiars i els pocs aficionats que vam voler estar allà. I que ara ho recordem com si fos ahir, però és que han passat 30 anys. Clar, 150 entre l'equip, l'estaf, la directiva, els aficionats, éreu poquets, els escollits. Tu sabies més o menys què va costar-vos aquest viatge pels els valents que veu anar-hi? Mira, casualment t'he portat el que ens va costar. Oh, m'encanta. Sí, és un viatge que va estar organitzat per les dues agències, magníficament organitzat, que ens va permetre visitar dues coses. Ens va costar 110.000 pessetes. 110.000 pessetes per veure un somni, per complir un somni. Que ja estava tot, no? Tot organitzat, l'avió, l'estància, l'hotel i tal, a part de tenir ajudes i tal. Però van estar organitzats per les dues agències i molt bé de Badalona, que eren Giramont i Aeroclub. Magnífic. O sigui, dos socis que, a més, sabien com portar l'equip en un país que era molt difícil, perquè hi havia molta seguretat, però va ser un viatge de somni. I si la sobreguanyes ja és... Tenim aquí un recull d'imatges que vau poder captar allà. També ens has portat una samarreta commemorativa d'aquell moment. Els dies allà,
Com van ser? Què vau fer? Què fèieu l'equip? Què feien els aficionats? Sí, l'equip, bàsicament, estàvem al mateix hotel. Val? O sigui, tothom hi havia una concentració que era la part esportiva i els aficionats doncs, podien visitar Tel Aviv. I aquí estem veient imatges excursions del moment en què et vas endur el president. Sí. Eh? El president a tocar l'aigua. Beneïda. Sí, bueno, hi havia molt història, no? A Jerusalem, Betlem, i vaig llegir que si tocaves les aigües tindries sort i vaig fer banyar el president una mica a les aigües del Jordà i el conès ho va fer i mira, ens va anar bé. També portaves un amulet i m'agradaria que ens expliqués una miqueta, ja han passat molts anys, sí, què era. No ho vaig explicar, eh? Sembla que ho explicaré ara per primera vegada. Bé, sabeu que el Risto Stoikov i el Jordi Villacampa tenien una amistat i aleshores el dia abans de marxar, a la roda de premsa, jo li vaig demanar que em donés una mica de sort, no? I em va assignar una fotografia que jo la vaig portar justament aquí, es veu, en el moment que jo estava venint aquí. Mans, a les mans, aquí. Sí, la vaig, sí, els dos, sí, dies, sí, la vaig portar i la gent em preguntava, què t'ha donat, què t'ha donat? Jo no vaig voler ensenyar-ho, no, és un record molt especial, però jo crec que ho va donar molt de sentit perquè tinguéssim sort i que ens va anar molt bé. I estic molt L'Esther és aquesta, de les imatges. No, ha passat 30 anys, però Esther, estàs igual, eh? Bueno, li dèiem, sí, al Lluís Conès abans, que també està igual, i el Rafa, evidentment, ja, gràcies, per suposat. Però han passat 30 anys. Han passat 30 anys. Sí. D'aquelles imatges també que veu poder captar vosaltres, d'aquella arribada a Barcelona, com veu poder dir als aficionats que veníeu, no hi havia mòbil, no hi havia WhatsApp, escolta'm, sí, espereu-nos a Badalona que vindrem fins aquí amb autocars, com ho vau fer? Doncs vam tenir la sort que ens van avisar que tota l'expedició que estava allà, baixaríem amb els mateixos que vam pujar, els mateixos baixàvem amb l'avió, i que aniríem amb el mateix staff que anaven als autocars, és a dir, anaven els jugadors i quatre autocars a darrere. Que diguéssim a la família que no ens vinguessin a recollir a l'aeroport perquè anaven directament, o sigui, vam veure tota Barcelona plena que ens saludava i l'entrada a Badalona, bueno, es recorda, jo quasi que no vaig poder aguantar, vaig posar a plorar de l'emoció de veure, però és que vam anar amb l'equip, és a dir, realment... Aquí veiem l'entrada, eh? Aquí, bueno, va ser espectacular. Aquí veníem, clar, ja veníem de Barcelona, a veure milers de persones que, clar, primer equip català en guanyar la Copa d'Europa. Anaves amb... Jo vaig anar amb els jugadors, anaven gravant, anaven fotografiant, veies com l'emoció, però venir a Badalona i veure això, clar, ens havia explicat, Badalona està al carrer. La teva àvia, Esther, té un plomero verd i negre i ha sortit al carrer. Clar, no hi havia mòbils, no podies, només trucaves des de l'hotel, ei, sortim a tal hora, ens veniu a rebre i tal, però clar, veure les imatges aquí, després vam fer la segona part, i allà vius d'una manera i aquí es va viure d'una altra. Després, entre la família i tal, explicàvem doncs, jo el que vaig viure allà i la família el que va viure aquí. Com han estat aquests, aquest cap de setmana, Esther? Perquè per una persona com tu, que ets tant de la penya, que ho vas viure des d'allà... Sí. Deus haver fet un salt en el temps, no? Quina emoció. Sí, perquè tens els records, l'àlbum, les fotografies, les imatges, els vídeos, però no recordes. I clar, ahir era el 21 d'abril i fa 30 anys i vam viure... És que va ser... En aquell moment la penya estava organitzada directivament, l'afició... L'afició sempre és guai. L'afició és la millor del món. Si ho va dir Jordi Villacampa ahir, l'afició de la penya és la millor del món. Però saber estar, saber que som el bressol del basquetbol, viure allà va ser espectacular. I sobretot la festa que va haver-hi el dia abans, el dissabte i el diumenge. Veure la quantitat de gent que es feia fotos amb la Copa, que encara que era petita, és la Copa d'Europa. És el primer equip català en guanyar. Te la tens a les mans, com la vam tenir, que vam tenir la sort també, tots els que vam venir, de poder tenir una foto amb totes les parelles i tal. Recordo el Francesc Carió va dir, bé, passa amb la Copa. Sí, bueno, aquí estàvem esgotades amb la cap de premsa, perquè havíem fet molta feina a nivell de producció, molta feina pel Canal 51 també, vam agafar totes les imatges, i el fet d'estar allà es va poder veure imatges i coses que potser la gent no va veure, no? Perquè l'aficionat el tenia a dalt. El Fran Famades, també, mira, que aquí també. Aquí sí, tota la premsa. Sí, va ser Julián Felip, un altre badaloní. Aquí estàvem tota la premsa. Estava mirant, tens aquí un penjoll? Sí. Què és això? Això? Sí. D'on t'ho has tret, això? Mira, això... Aviam, ensenya'm. Sí, això no sé, és el meu nom en hebreu, és Esther. És d'allà, no? És d'allà. Allà sabeu que treballen molt bé a l'or i vam anar a una de les visites que vam fer a Betlem i més d'una persona porta el seu nom en hebreu posat així. I em va donar molta sort i me la vaig posar a la final i jo crec que també va ser una altra... Anàvem tot plena de coses perquè ens donés sort. Esther, perquè la vam aconseguir. En mig minut, la penya ha passat 30 anys, la penya ha canviat molt, ens ho deia el Lluís Conesa, eren abans amics, ara són professionals. Com veus l'afició de la penya ara? L'afició de la penya la veig que no ha de deixar mai de lluitar com nosaltres vam estar a Tel Aviv i vam pensar, i si la guanyem? Aquell soci que se'n van a buscar el pastís, i si guanyàvem i teníem pastís, allò de dir, sempre s'ha de creure que amb el nostre equip animar sempre la bufanda posada, la gorra, el que sigui, o sigui, la penya és més que...
és més que un club, és una afició, és una manera de viure, és entendre el bàsquet. És, aquí el bàsquetbol és, o sigui, la nostra manera de ser. I mai s'ha de deixar. Vindran temps dolents, temps bons, però sempre, sempre l'afició de la penya d'estar al costat de l'equip, de la directiva, al costat de tot. I com diu el Jordi Villacampa ahir que va estar, jo crec que és nacional, som collonuts, o sigui, repeteixo, és que la gent d'afició, i que no deixem de ser socis. La penya s'ha de recolzar sempre, tots els dissabtes, tots els diumenges, vull dir, no deixar-la mai d'animar, perquè els jugadors ens necessiten, i quan el camp està ple, ja veiem, encara que siguin pocs, vam guanyar. Que siguis un mirall també per molts aficionats de la penya. Estem molt contents que hagis portat tot això. No. Que hagis obert l'armari i hagis tret tot això, perquè realment avui ens ho hem passat molt bé. Esther, moltes gràcies. I mira, tinc enveja sana. Enveja sana de no haver estat allà. Nosaltres tornarem el dilluns vinent, ja per recuperar la normalitat després d'aquesta adrenalina que ens ha pujat durant tot aquest cap de setmana. Volíem tancar amb aquest retoc, amb aquesta pinzellada dels aficionats. Agrair a tot l'equip que ha fet possible tota la feina que hi ha hagut al darrere aquí, a la casa, a Badalona Comunicació, antic Canal 51, on hi havia l'Esther. Des d'aquí res més. Molt bona nit.